voldria donar les gràcies a Càritas per tot el treball que està realitzant. El que ha realitzat avui era dia de presentació de memòria, però una memòria que ha quedat d'alguna manera retocada per el que ens ha estat passant durant aquests 3 mesos, no? Del Covid-19. Jo crec que Càritas s'ha posat les piles, que Càritas ha donat una resposta, o està donant, no?, la resposta adequada davant tota aquesta realitat que ens ocupa. Això avui ho presentem en aquesta Setmana de la Caritat, en motiu del Corpus, perquè ja d'una manera tradicional l'Església uneix el que és l'Eucaristia, el que és Corpus, amb la caritat. El que hi ha damunt l'altar, que és el cos de Crist, hem de fer-lo cos de Crist en la vida dels altres i sobretot dels febles, dels necessitats, d'aquells, dels descartats, no?, com diu el Papa Francesc. Per tant, és en aquest sentit que l'esperit de Càritas està aquí, no?, i l'esperit cristià ha d'estar aquí. No podem celebrar l'Eucaristia, no podem rebre el cos de Crist si després nosaltres no som cos de Crist amb els altres, especialment amb els descartats. I per tant, aquí hi ha aquest treball de Càritas. El seu moment, precisament ja en plena pandèmia, vam crear aquestes vicaries en l'arxidiòcesi. Una és la vicaria de la caritat, precisament per fer palès això. O sigui, volem aglutinar a nivell de l'arxidiòcesi tot el treball social que s'està fent i trobar-hi el sentit, d'alguna manera també fer una reflexió de tot plegat. No només nosaltres a nivell d'església, no només fem no només hi ha uns números, no? Certament que els números són molt importants i han estat dits, ara hauríem de repetir els números, no? Però aquí més que números volem incidir en les persones. I per tant, potser, amb tota la modèstia, aquest és el plus que podem donar des de l'Església, el plus que podem donar com a cristians. A mi m'ha agradat molt, quan heu presentat la memòria, que heu incidit en l'atenció personalitzada. O sigui, a banda dels números, a banda de les tonelades o dels quilos d'aliments o de roba, o tota la moguda que hi ha hagut, perquè això és molt important, aquí al darrere hi ha una persona que sofreix, una persona que necessita una atenció personalitzada. I és molt important que Càritas vagi acarant això, aquest acompanyament, aquesta atenció personalitzada, aquest poder dir bon dia, que en els primers moments ho comentava, ho havia de fer telemàticament perquè era impossible presencialment. Això és, ho valoro molt i és molt important que ho podeu continuar fent, no? Perquè a vegades la pobresa genera també molta soledat, i després és, això és pobresa al quadrat. És pobresa al quadrat. I per tant, encarar aquest tu a tu, a només 2 metres de tu, no? Diu el lema d'enguany, no?, que s'ha readaptat amb motiu de la pandèmia. Doncs això ho valoro molt i considero que és molt important. I d'alguna manera és aquest plus que podem donar. Fins i tot un jubilat des de casa que és voluntari, doncs pot agafar el telèfon i pot fer tot aquest servei. Aprofito també per fer una crida a les generacions més joves a que es facin voluntaris de Càritas. Certament que després hi haurà sempre el voluntariat, i això és obvi no només en l'Església, també en altres institucions, el voluntariat, la gent que està més disponible són quan fa 65 anys i et jubiles i dius, bueno, jo ara què haig de fer a la vida, no? I per tant em faig voluntari d'això o d'allò. Certament que és així. Però el jovent, ni que sigui més puntualment, és molt important. I aquí tots sumem i per tant en aquest sentit faig una crida
els més joves, que d'una manera o altra puguin ser col·laboradors d'aquest projecte social que tenim, no? I al capdavall s'ha dit, el director ja ha fet esment, el tema de l'atur, el tema de l'habitatge, el tema de la migració. Són tres grans temes que ara amb el Covid-19 s'agreugen, no? I ha dit que estem arribant a la ratlla del 20% d'exclusió social. Això fa pensar, i això fa pensar molt, no? I per tant aquí hem de posar l'esforç en aquest sentit. I hem de buscar aquelles sinergies, no?, que ens ajudin a tirar endavant i a poder pal·liar els efectes de tota aquesta crisi que estem patint. També voldria recalcar, com diu el Papa Francesc, que la crisi ambiental, no, i que a vegades parlem d'ecologia i ho deslliguem de la pobresa, no hi ha dues crisis separades, la crisi ambiental o medioambiental i la crisi, doncs, econòmica, o la crisi de la precarietat de moltes persones, sinó que ambdues estan ben lligades. I per tant, cal fer una crida al teixit empresarial a buscar nous camins, a buscar, o sigui, a tenir aquella iniciativa, perquè de cara al futur, quan parlàveu, doncs, de l'atur i quan parlàveu, doncs, del món aquí de l'empresa i de les empreses, de buscar aquelles iniciatives perquè d'alguna manera el tema ambiental i el tema social treballin junts. Ecologia i justícia són dues paraules que van íntimament unides i que no podem separar l'una de l'altra. I per tant, doncs, hem de treballar en aquest sentit, hem de treballar en aquest punt. I res més, felicitar a la Càritas Diocesana de Tarragona per aquest treball. Jo personalment n'estic encantat i tant de bo, doncs, puguem seguir endavant en aquest camí. Moltes gràcies.